Hola, trastos! Vaig a ser sincera, tinc 27 anys, es compleix avui, 27 d'abril, 27 anys. Estava tota emocionada pel número i estava tota com boja. He gravat el vídeo ja abans. Però soc gilipolla i no sé per què no s'ha gravat bé i tal, i m'havia tallat mig cap tot el rato i no m'havia donat compte. I mira que de normal estic parlant a la càmera, però xica, no m'ha donat compte. I mentre estava a punt de començar a editar-lo, mentre carregaven els vídeos a l'ordinador, m'estava desmaquillant i ja que m'he posat a editar-lo he sigut com, mierda, no és real, tio. Però bueno, Xina, pues acaba de desmaquillar-me i així, pues me vegueu, ¿vale? I bo, aprofito i faig spam. La samarreta que porte a usades és de la Roig, dels col·legues de la Roig d'Ondara, de la Marina Alta Represents. Teniu l'enllaç baix al seu web a la descripció. I la veritat és que portava avui tot el dia la de Millennial, que m'encanta, que és de les més noves que tinc d'ells, però el meu gos, després de sopar, me l'he pujat al braç, estava un ratet al sofà en ell, i me l'ha babat tota i me l'ha embrutat del seu menjar, i una cosa és que jo sense maquillar i en la meva cara de desgraciada que tinc, i l'altra cosa és ja que així com la pordiosera que soc. I bé, reflexió dels 26 als 27. En este vídeo, més que res, el que volia fer, perquè sabeu molts els que esteu d'ací des de fa més temps en el canal, des de fa més anys, que sempre per abril, com faig anys en abril, m'agarra sempre una crisi d'edat horrible, però des dels 23 o els 22 que tinc crisi d'edat, en pla que no m'agrada complir anys, no sé per què, si jo he sigut emo, quina por li tinc jo a fer més anys i arribar-me més a la mort, però bé, això estem treballant. I la veritat és que a nivell intern, a nivell personal, jo conmigo sola, sí que moltes vegades sí que faig, sobretot quan tinc més crisi d'ansietat i tal, és una manera de treballar-ho meua personal per a intentar estar millor i més estable mental i psicològicament i de tot, que és com fer una revisió cada cert temps, el temps me'l marqui jo, cada un mes o cada 2 mesos o cada mig any, depenent de com estiga, per a veure el que he aconseguit, del que estic orgullosa o el que estic agraïda d'haver aconseguit fins a la data, i em marquen nous objectius per a més endavant. O sigui, jo us recomano que ho feu vosaltres si voleu, perquè la veritat és que per a mi, per exemple, ha sigut una cosa que m'ha ajudat moltíssim a donar-me compte de que no sóc una puta merda de persona tampoc. No, és que moltes vegades ho parlo amb gent del meu entorn i amb amics i tal i amigues, i és com que moltes vegades som més crítics amb nosaltres mateixa que amb la resta, en el sentit de que si les mateixes coses que ens passen a nosaltres mos les contara una altra persona que li ha passat a aquesta persona, ho jutjaríem de manera diferent. Almenys jo i molta gent en la que comparteix aquesta idea de que moltes vegades, més que pegar-nos la palmadeta en l'esquena, que és el que hauríem de fer amb nosaltres mateixes i estimar-nos i valorar-nos, moltes vegades sembla que anem a ganivetades amb nosaltres mateixes i és com, tio, respira, que eres tu, saps? I compte per si de clar, que no vull que quede com a que vaig així de victimista, com a que jo soc la persona que més ha patit en el món ni res, o sigui, soc conscient que els meus problemes igual són problemes del primer món, però com són els que jo he viscut, doncs jo m'ofegue dins del meu got d'aigua i el meu got d'aigua igual té 3 dits d'aigua, saps? I potser una altra gent té una puta piscina i n'hi ha gent que ni té got, saps el que vull dir-te? No sé si m'estic explicant. Per als que porteu ja temps així sabeu que jo sempre he sigut una persona prou pessimista, la gent que me coneix personalment doncs, ho sap de bona mà, que soc molt pessimista, aleshores estic intentant ser un poquet més optimista. Per als que sou nous o esteu veient això per primera vegada, esteu veient aquesta cara per primera vegada, benvinguts al canal. Si vos agrada, vos podeu subscriure, podeu deixar un like, a mi em feu molt feliç. I escolta, i si hi ha alguna cosa que dic que vosaltres no esteu així massa conformes o no esteu massa d'acord, sempre podem debatir-ho baix a la caixa dels comentaris. I amb respecte i educació, a veure si m'ensenya a parlar, amb respecte i amb educació, trobo que tots ens podem entendre un mínim. Aleshores, el que jo volia fer així, no sé si ja ho he dit o no, era fer un poc la reflexió que me faig jo del que he fet, el que he aconseguit i marcar-me uns objectius i dic, mira, esta vegada ho faig amb vosaltres, faig l'exercici amb vosaltres, així un poquet de no te lo cuento, te lo hago. I així igual vosaltres vegueu la gilipolla esta i com estic jo de mal del cap i després vosaltres en la vostra casa o en on siga digueu, vaig a fer-me jo el meu parèntesi. Que bàsicament es tracta a deixar de preocupar-te perquè moltes vegades anem com en el pilot automàtic i estem preocupant-nos per les merdes més banals que ens estan passant ara mateix i no som objectius en el sentit de que no ens parem a mirar com la pintura, la foto completa, val? Aleshores, a mi estos moments de reflexió i de parar-me a mirar a mi em serveixen per a observar la meva vida i dir, pues muy bien, muy mal, hay que corregir. Però sense pegar-me ganivetades, Sílvia, anem a intentar-ho. Aleshores m'agradaria un poc com mirar com ha sigut el meu últim any des que vaig complir els 26, ara que estic complint de 27, com ha sigut el que he fet, el que he aconseguit, del que estic orgullosa, del que estic així amplada molt ben fet i de les coses que no estic tan contenta, doncs anem a intentar posar uns objectius per a canviar coses. En aquestes coses jo sempre intento no marejar-me massa i òbviament no faig d'un any per altre, però sí que intento marcar-me coses objectives que puc complir, saps? No vaig a marcar-me en pla de no, per a demà vull perdre 10 quilos, vull entrar en 1,36 i vull ser una model de Victoria's Secret.
No, anem a calmar-nos un poc, coses objectives i coses que siguin realistes i fàcils d'aconseguir, perquè si no et frustres i ja s'acabó. Aleshores, les coses que he aconseguit des de l'any passat, que me'n vaig vindre just pocs dies després de complir els 26, la veritat que va ser com un trauma molt gran, però així anant un poquet així a donar-me les gràcies i a pegar-me les palmadetes a l'esquena, la veritat és que l'any passat puc dir que de les celebracions d'aniversari que he tingut al llarg de la meva vida, la veritat és que la de l'any passat va ser, trobo que la millor, i em sap mal tirar penterra a les altres, però no estic tirant les penterres, simplement la de l'any passat trobo que va ser la que més em va agradar. Per què? Perquè vaig fer el que volia. I jo que volia una nit normal, en la gent que acostumava a eixir normalment, que no se me fera res especial, que tot i això els meus amics em van fer regals, però va ser més regal de despedida de te'n vas de Londres, més que de és el teu aniversari. Això em va molar moltíssim, perquè va ser com una nit normal i vaig poder gaudir-ho sense ninguna espècie d'estrès o de pressió extra, de, ai, és una nit especial, aquestes coses no m'agraden, o simplement en aquest moment no me veia així. I a qui li agrada diferent és correctíssim. Jo estic parlant de mi, com sempre, i de la meva opinió personal i els meus gustos personals. Tot i que quan vaig arribar estava moltíssim en la merda, un dels objectius que m'havia marcat des de que vaig descobrir com era o com em vaig conèixer i tal, que d'això ja vaig fer un vídeo parlant un poc del tema i de com vaig arribar a aquest punt. La veritat és que una de les coses que estic molt orgullosa d'aquest últim any és que he maurat moltíssim en el sentit de que m'he conegut però millor. M'he conegut millor, sé més coses que pensava que no m'agradaven i ara sí que m'agraden. N'hi ha moltes idees sobre el futur de la meva vida que les tenia marcades com a no, jo això no ho vull en la meva vida, i de repente ha sigut com tornar-me a replantejar aquestes preguntes i dir, doncs sí que ho vull en la meva vida, saps? Sí que m'avellis, o per què no vaig a tancar la porta ni a obrir-la, però simplement anem a deixar-ho en un interrogant i no n'hi ha ni pressió, ni pressa, ni per què sí, ni per què no, de dir ja sí, no, vull que això, no ho vull. Simplement hi ha coses que està bé no tindre-les clares i ja està. Una de les coses que tenia pendents millorar des de fa molt de temps és que moltes vegades quan estic en la més profunda merda no em deixe ajudar, no em deixe aconsellar, no escolte, no em tanque en mi mateixa i de fet m'ha continuat passant més enllà, però sí que és veritat que quan vaig vindre de Londres estava molt en la merda, encara que jo sabia que estava en la merda però no sabia què tant, i la veritat és que em vaig deixar ajudar per persones que m'estimen moltíssim i que han estat ahí al meu costat ajudant-me una barbaritat, i això ho agraïsc moltíssim. També he de confessar que durant l'últim any, en YouTube igual podríem dir-li que els 2 últims anys i tal, sempre he intentat ser sincera, però sí que hi ha molta merda interna que igual no he volgut compartir moltes vegades i tal, però l'últim any sí que note que m'he obert més, i quan he estat en la puta merda, ja siga per així o per Instagram i tal, que us semblarà una tonteria, la veritat, però sempre he estat un poquet pendent de les xarxes, en el sentit de quan ha estat mal preferit, saps, evadir-me de les xarxes i no mostrar-ho. La veritat és que últimament els lapsus que n'hi ha hagut de no ensenyar com estava, a part d'estrès, ansietat, etc, lo de sempre, ha sigut també perquè estic molt ocupant la feina, la veritat, però sí que quan vaig tornar de Londres, a part de que ja venia d'estar en la merda, estava molt en la merda i vaig fer com l'esforç, entre cometes, l'esforç d'obrir-me més i contar-vos com estava passant-ho, perquè dic, joder, igual que jo estic ara mateix en la merda, igual n'hi ha gent que també ho està, i òbviament no sempre es conta tot, perquè, joder, això al final és un poc el meu diari en internet, però clar, és el meu diari que sí que llegeix, no és com quan sols el llegia ma mare d'amagades. Però no sé, la veritat és que m'ha ajudat moltíssim parlar amb vosaltres, m'ha ajudat moltíssim contar-vos la meva merda i que vosaltres em feu veure que, joder, que és normal que vosaltres també esteu passant per ahí, i al mateix temps també que al jo compartir-ho, que n'hi hagi gent que s'estiga sentint com jo amb vosaltres, en el sentit que n'hi ha gent a la que estic ajudant contant la meva merda. No sé si t'he sentit res del que dic de veritat. O sigui, un dels propòsits d'ací a que muiga és explicar-me bé. Això seria ideal. I no sé, ja que estic, no és una xupla de cul ni res, ni és en pla de dir, sou els millors de tal. Bueno, sí que sou els millors seguidors que tinc, sou els únics que tinc, però sí que és veritat que una de les coses més guapetes que m'emporta d'haver tornat a Espanya i d'este últim any en concret i de tot l'estiu en veritat, perquè l'estiu ha sigut brutal, és conèixer-vos. Conèixer-vos a moltíssims de vosaltres, concert rere concert, festival rere festival. La veritat és que m'heu vist en la meva major misèria alcohòlica, la veritat. I no sé, m'ha molat moltíssim perquè he conegut a molts de vosaltres, m'heu transmès eixe carinyo o eixa estima que moltes vegades em transmeteu a través dels comentaris o dels missatges privats i tal, i per Insta i per així i tot. I no sé, m'ha agradat molt el contacte tu a tu.
Sé que moltes vegades ho he transmès almenys, no sé si ho he dit tal qual, però que moltes vegades estava un poc agobiant segons quines situacions, però perquè tenia molta merda personal en la meva vida i, joder, que m'estiguereu preguntant en persona o que em veguereu i observareu coses objectives i coses que estaven passant de veritat i que me contareu coses, m'estava com apretant un poc en el sentit de no estava preparat per a parlar del tema o eren coses que pensava o pense que no tenia per què donar explicacions de per què sí i per què no i tal, però bé, en veritat m'ha vingut bé per aprendre, he après moltíssim aquest estiu d'això de viure així i tindre-vos propet, perquè al final, o sigui, si fas el resum total, és una experiència superpositiva la que estic tinguent amb vosaltres i merci. Òbviament han hagut canvis molt grans en la meva vida en aquest últim any i la veritat és que costa molt i és molt dur trencar-ho tot i és començar de zero tota la peix que ja et penses que, joder, que tot és una merda i que ja no pots confiar en la penya ni res i això ja va a tots els nivells, he trencat en molta gent en aquest últim any a molts nivells, però la veritat és que al final mire enrere i he conegut a tantíssima gent que val la pena, he conegut a tantíssima gent que m'ha aportat moltíssim i que fa un any eren gent que coneguda i ara mateix són persones superimportants en la meva vida i la veritat és que fotre, ho aprecio moltíssim. He relativitzat molt més el significat de les persones a la meva vida en el sentit de que m'he ensenyat un poc també a valorar-me a mi també respecte a aquestes relacions. Soc una persona igual un poc seca, un poc gelant, segons quines situacions, saps? Però igual per aquesta carència que tinc de donar afecte així de bones a primeres, igual moltes vegades m'he excedit en ser gilipolles, en que em prenguen per una gilipolles, ja ho dic així de clar. I aleshores també una de les coses que he après però que igual encara no tinc super hiper mega a tope de paua, és que enguany sí que m'he donat compte de donar-me compte de situacions en les que he dit no vaig a deixar que es burlen de mi. I que ho hauria pogut fer millor, per descomptat, així ningú és perfecte. Però estic veient un avanç en aquest sentit que jo ahir sí que em veu una carència prou important. Sí que en el sentit de ser una persona gelada i més distant i tal, i sobretot en la gent que tinc més al meu voltant, sobretot quan estic agobiada o estic així en moments d'estrès, moltes vegades allunya la gent del meu voltant més que la prope. Aleshores això sí que seria un objectiu per a veure si per a l'any que ve podem acabar de complir-lo, però clar, no. O sigui, això estem fent així objectius idealitzats, en pla de ojalà puga fer-ho, però trobo que no em costaria millorar en aquest aspecte si no puc aconseguir-ho del tot, però almenys millorar. Una de les coses més recents de la meva vida igual és la meva parella i el meu gosset, la meva patata, que ara després us l'ensenyaré, però és que ara estava dormit, és que estava pegant voltetes i estava així ignorant-lo, a veure si s'acostuma-lo de tindre la càmera encesa i que no faig el número que fa el número de circ. I la veritat és que ara estic en un moment de la meva vida que és com, tio, que mira al meu voltant i és de dir que guai, no? O sigui, no sé, estic orgullosa d'haver arribat així. I això també té molt a veure també en el tema laboral. La veritat és que no m'esperava per a res, però per a res, poder estar treballant en la televisió pública, en la ràdio pública valenciana. O sigui, ja no t'estic parlant de quan era menuda, o sigui, fa un any i mig, o fa 2 anys, saps? O sigui, era en pla ni de conya, o sigui, ni de conya. O sigui, quan se va anunciar que a punt anava a obrir-se, dins del meu cap no entrava el que jo anava a formar part d'això, ni de broma, vamos, impossible. A part de perquè m'infravalore molt, perquè moltes vegades sí que és veritat que després me dono compte de que no em valore lo suficient en segons quins aspectes, però, no sé, ha sigut tota una sorpresa i la veritat és que estic molt orgullosa de no sols estar col·laborant en el programa del matí a punt en la tele, sinó de joder, que estic totes les putes nits de dilluns a dijous en sessió golfa, en la ràdio, o sigui, estic treballant en Cora, que és una persona a la que admiro moltíssim, entesa, que jo, o sigui, jo ja era super puti fan d'este estiu quan la vaig veure per primera vegada en el Fes Lloc, l'estiu passat, i era en pla de, tio, que estic treballant en ella, hola, o sigui, algú m'ho explica, algú pot, no sé, pegar-me un got d'aigua a la cara gelada i que, no sé, que em desperte o algo, o sigui, m'encanta. I a part la resta de l'equip, que són amor i és una cosa que no m'esperava que passara, la veritat, no m'esperava estar tan a gust, tan feliç en una faena, que òbviament és faena, n'hi ha dies que estic en l'aigua així, però que és una faena que si mireixin en general dic, joder, tio, que sort he tingut en la vida. I no sé, en general, una de les coses que sí que he vist enguany des de l'últim any, a part de conèixer millor i tot això, però tot com que al final acaba vinguent de que he estat fent moltíssimes excursions fora de la meva zona de confort, de veritat, sona molt cutre dir-lo de la zona de confort perquè ja està com super en plan cliché, però és que és la veritat, o sigui, jo soc una persona super còmoda, super acomodada, m'agrada dins del meu caos i el meu descontrol, m'agrada una certa rutina, una certa normalitat i no sé, o sigui, eixir-me'n d'ahir i fer coses que no em pensava que era capaç de fer i, no sé,
La veritat és que en això sí que estic prou orgullosa, la veritat, ahir. Molt bé, Sílvia, dels 26 als 27. Molt bé, t'has portat molt bé ahir. No sé, ara ja per acabar, coses que vull plantejar, doncs en el tema faena tinc molts objectius per a l'any que ve, de que arriba l'any que ve i dir, joder, vull estar com a mínim com estic ara o millor, o sigui, vull ser capaç de fer més coses, vull ser capaç de moure més, no sé si m'estic explicant, o sigui, no en tema pasta, que també m'agradaria estar guanyant molta més pasta, però no sé, m'agradaria que això també el canal de YouTube, perquè sé que he sigut molt inconsistent, sé que he sigut molt desastre i sí que m'agradaria d'una puta vegada ser més constant, ser més productiva. I tio, encara que siga una merda de vídeo com este, per exemple, que jo em penso que és una merda de vídeo, doncs també el dir, no, igual no és una merda de vídeo, igual algú li serveix per a posar-se mentre està dinant, mentre està en casa, jo que sé, rascant-se el cul, a mi què més em dona, saps? Si m'aveguis fer un vídeo, el faig, el puge, l'edite, conforme em dona la gana, conforme el temps que tinga, i ja està. Sense agobiar-me, sí, però, joder, siguent un poquet més responsable en el sentit de, joder, tens un canal pa algo, saps? La gent està ahí pa algo. Doncs ja està. Doncs eso. A nivell personal del meu cap, una de les coses que sí que he de treballar moltíssim és l'autoestima. Estic farta de sempre estar tirant-me merda, la gent del meu voltant suposo que també està farta de que no sé acceptar un puto complit. No puc acceptar que la gent em puga veure guapa, o sigui, no puc acceptar una cosa bona sobre mi i no entenc el per què, perquè jo sincerament sí que pense que m'estime, perquè pense que em valore prou, però, bueno, valorar-me no. Però sí que és veritat que m'agradaria canviar això, no sé si per a això necessitaré fer canvis físics, d'esforçar-me un poquet més en menjar-me saludablement, tot i que no pense que menge tanta merda, però sí que alguna llepolia i molta xumina sí que cau. O fer més exercici, o no sé què hòsties he de fer per a veure'm a l'espill i no veure'm una puta merda. Que també entenc que lo de la bellesa és objectiu, però tio, com a mínim hauré d'agradar-me a mi mateixa, saps? A mi me la pena agradar-li o no a altres persones, sí, vull agradar-li segons a quines persones, però que trobo que el més important seria que hauria de mirar-me a l'espill i tampoc que vull follar-me jo contra l'espill jo soles, però un mínim de dir, tengo mi puntito. Pues m'agradaria mirar a l'espill i poder veure això. Tot i que he dit que una de les coses que estic més orgullosa d'este últim any és haver eixit de la meva zona de confort prou. La veritat és que com que m'ha picat ahir el gustet i la veritat és que m'agradaria per a l'any que ve poder dir que he fet encara més. O sigui, que hagas la zona de confort i no és que vaig així, és que, vamos, me l'ha vista de lluny i no la reconeixia. No sé, m'agradaria guanyar més confiança, podria dir en mi mateixa, en el sentit de que em vega capaç de fer les coses, que puga pegar-me la palmadeta, però no per pegar-me la palmadeta per sentir-me bé, sinó perquè realment crega i considere que m'ho mereix. Òbviament hi ha coses que quan jo faig de reflexió mental meua per dins, hi ha coses més hardcore, més intensites, que sí que vull canviar i tal, i hi ha molts temes que sincerament un dels objectius que tinc és que n'hi hagi molts temes que sigui capaç de parlar amb vosaltres, però per a poder parlar-los soc conscient que primer he de mig superar-los o estar prou empoderar en el tema o estar en pla de puc anar so dins del meu cap i n'hi ha moltes coses que encara no, aleshores aquests temes sí que m'agradaria poder, venga, vamos. Lo qual em porta ja per acabar, que no vaig a explicar-ho ara perquè ja ho he allargat prou el vídeo d'avui, però sí que volia dir-vos que l'11 de maig estaré en Sueca en el concert de Rock per la Infància, així que vos deixo ja l'enllaç per a comprar-vos les entrades, que tots els beneficis recaudats aniran per a Save the Children, i ja vos contaré un poquet en més detall en el pròxim vídeo, que n'hi haurà el pròxim vídeo, de què va tot això del concert este, quin és el meu paper allí i tal, i ja vos contaré més, però de moment sols vos puc dir que molarà moltíssim i que l'entrada són 8 euros avançar i que tot el que es guanya és per a Save the Children i que ho organitza tot Proeso, que tots els anys, ara fan 10 anys, i tots els anys, tots els concerts que fan de tal, tot el que recauden sempre és per alguna organització, alguna ONG o algú que ho necessita. Aleshores trobo que és un cartell molt guapo, està molt acertat, i escolta, que 8 euros no és res per tot el cartellazo que n'hi ha ahí i que, escolta, que és per una bona causa, val? I ja està, ho deixem així per avui. Que avui no us he ensenyat la patata, anem a veure la patata, que està ara, míralo, està de supermodelo, mireu-lo. I el meu xiquet, míralo, que bé que es porta, guapo, que eres un guapo, en avaricia. ¿A que sí? ¿A que sí? Sí.